Bé, bona tarda, benvinguts, benvinguda presidenta, benvingut vicepresident primer. Gracias. Gràcies per ser avui aquí. Uh, hi, hi havíem fet la, la, presentació de, del catàleg de la Diputació en la seu, en la seu comarcal. No hem canviat la seu de lloc. Eh? Vull dir, el, el coordinador em preguntava si hem canviat la seu de lloc. No l'hem canviat de lloc. Però sí que creiem que avui que teníem convocats a tots els alcaldes també era un molt bon punt de trobada en aquí a Castellolí també poder donar a conèixer aquesta instal·lació del Consell Comarcal, aquest campus motor, una instal·lació que a més també ens facilitava l'accés, l'arribar, l'aparcar i també, per què no dir-ho, ens facilitava que des del Consell Comarcal poguessin fer una miqueta d'abordatge a la presidenta i al vicepresident de la Diputació per tal de, eh, que hi creguessin també i que ens ajudessin en aquest projecte que portem uns quants anys eh, batallant. Eh, crec que poca cosa més és de dir jo avui. Teniu, tenim tots els alcaldes pendents eh, de... de de les paraules que ens adreçaran tant la presidenta com el vicepresident, de, de saber una miqueta, com deia un periodista fa un moment, que els recursos dels que disposen ara els municipis són els recursos de la Diputació, d'altres tipus de recursos no s'esperen en aquest moment i per tant tots els alcaldes estem eh, eh, també d'alguna doncs, manera en un principi de mandat, un principi de mandat que tots hi volem fer moltes coses i que el que volem és saber doncs, de quina manera i com doncs, podrem col·laborar amb la Diputació que també sigui dit, doncs, en aquests últims anys ha col·laborat fins i tot en àmbits que no tocaven, com el transport escolar, i aquí també vull singularitzar una qüestió més enllà de, de les escoles de sol o més enllà d'altres qüestions en les que la Diputació ha fet doncs, un cop de mà als municipis, àmbits que poder no són estrictament de la seva competència, però sí que hi ha àmbits en els que hem tingut la sort de que això fos així si no haguéssim generat un gran conflicte a nivell territorial. Per tant, gràcies per aquesta, per per aquesta col·laboració, per aquesta sensibilitat i res més, eh, uh, teniu la paraula uh, tenim tots els alcaldes uh, pendents justament de, de saber per quina línia i com i què és el que podem fer. Gràcies. Doncs moltes gràcies al uh, president del Consell Comarcal, agrair especialment a l'alcalde de Castellolí, que avui doncs, ens acull al seu municipi, però també saludar doncs, a les alcaldesses, alcaldes, que doncs, ens heu volgut acompanyar. Per nosaltres, doncs és una oportunitat també poder intercanviar amb vosaltres informació, poder atendre també les preocupacions que segur que són moltes a nivell territorial i principalment donar altre tret de sortida al que serà el Pla Xarxa 2016-2019. Com sabeu, a tots nosaltres, alcaldes i alcaldesses, vam sortir de les passades eleccions de doncs del del 2015 hem tingut aquests primers uh, sis mesos per doncs, uh, intentar aprovar pressupost, aquells que ho hem pogut fer, consolidar la majoria o majories estables en els nostres ajuntaments i ara sí que ens arriba el moment de poder ja planificar les principals inversions. Molts de nosaltres tenim molt clares les inversions que volem prioritzar, però evidentment necessitem també saber amb quins suports uh, doncs comptarem suports que eh, moltes vegades provenen d'altres administracions, administracions supralocals, i també, doncs, en la mesura que puguem, en funció de la nostra situació financera, doncs, podem aixecar d'estalvi ordinari o d'endeutament si tenim aquesta possibilitat i tenim una situació, doncs, eh, com dèiem, de solvència financera i una situació equilibrada. Per això avui nosaltres us venim a posar a sobre la taula quina serà la manera de treballar de la Diputació de Barcelona per aquests propers anys, per tal que el més aviat possible vosaltres ja conegueu amb quina inversió per part de la Diputació podeu comptar. Concretament, com sabeu, el Pla Xarxa de Governs Locals és un document que es basa, sempre hi ha una base jurídica per la qual iniciem doncs, la, les, els projectes, els programes. És com si Uh, també quan tirem endavant el pressupost tenim les bases d'execució del pressupost doncs nosaltres tenim el protocol general de xarxa aquest protocol de general de xarxa ja el vam activar, uh, és el que defineix de quina manera la Diputació col·laborarà amb els ajuntaments i concretament el marc temporal doncs, del pla xarxa són 4 anys però no tots els instruments dins del pla xarxa duren 4 anys Eh? Per tant, bàsicament, eh, després distingirem els tipus d'instruments que trobem en el pla xarxa i que vosaltres podeu demanar. Qui són els destinataris del pla xarxa? Els ajuntaments i els consells comarcals. I eh, contemplem una regulació específica per als petits municipis. De, fin, els municipis de fins a 1.000 habitants tenen una regulació específica per assegurar que tenen uns ingressos adequats a les necessitats. Per què? perquè moltes vegades ens trobem amb una, doncs, amb una base impositiva molt feble, són municipis que recapten molt poc en impostos, per tant els ingressos són molt febles, en canvi el nivell de despesa és molt elevat perquè tenen doncs, molts quilòmetres de camins, tenen molt de territori i per tant necessitem doncs, una regulació específica per a aquests petits municipis que no quedin desconsiderats respecte a aquells que tenen molta població concentra molta població. També es poden presentar les entitats municipals descentralitzades, les mancomunitats de municipis i a, també doncs, les comunitats de municipis i els consorcis adscrits a un nens local. Eh? Després explicarem si algú té algun dubte d'aquest tema, de quina manera doncs, es poden presentar. Jo us deia que dins el Pla Xarxa, eh, que és un pla a quatre anys, hi ha diferents instruments. El pla té tres potes. I aquestes tres potes no, totes tenen característiques diferents. En primer lloc, una de les potes més importants és les meses de concertació. Les meses de concertació tenen una durada de quatre anys. Per tant, el que tanquem en mesa de concertació serà vigent i seran uns pressupostos, una aportació de diners que és plurianual. Aquestes meses de concertació són les que concreten la eh, inversió que la Diputació posa a disposició de cada municipi en equipaments i en infraestructures, principalment. Després entrarem una mica més aprofundidament en les meses de concertació, però el que vull dir és que les meses de concertació en aquest moment són importants, per tant, és important que cada Ajuntament ja comenci a fer la reflexió de què vol sol·licitar a través de mesa de concertació per assegurar-se la inversió, com dèiem, en equipaments i en infraestructures. L'altra pota, l'altre instrument, és el catàleg de serveis. Catàleg de serveis que té durada anual. Cada any traurem un catàleg de serveis. El catàleg de serveis l'ha coordinat el vicepresident primer de la Diputació i després li passaré la paraula amb ell perquè us l'expliqui. Però bé, la, potser la primera bona notícia és que ja partim d'un increment eh, pressupostari eh, o econòmic del catàleg de serveis respecte a l'any anterior. De manera que eh, entenem que comencem a millorar també els recursos econòmics que posem a disposició dels ajuntaments. I finalment, l'altre instrument, l'altra pota del pla xarxa, són els programes complementaris. Programes complementaris que jo explico que hem hagut d'activar en aquelles situacions doncs, en què hem tingut un context econòmic i social molt advers, amb unes dificultats eh, doncs, inesperades, i on hem hagut de recolzar de manera especial als ajuntaments per exemple doncs, el que dèiem, el pla d'escoles de, bressol o els plans d'ocupació o l'assistència d'emergència social han estat plans que s'han activat buscant recursos que la Diputació ha pogut posar a disposició i que s'han distribuït després als ajuntaments i s'han distribuït bàsicament amb criteris doncs, de població però també amb criteris de territorialitat i amb criteris de nombre d'aturats al municipi. Aquest també és un altre criteri que vam incorporar i que era important eh, perquè eh, és lògic que els municipis que tenen eh, doncs una xifra d'atur més alta puguin disposar de més oportunitats per fer plans d'ocupació. Um, xifres, parlàvem de xifres. Um, nosaltres podem parlar de les anteriors, però sí que partim de les anteriors. Per tant, l'altra bona notícia és no anirem a menys, eh, partirem del mateix per millorar. Eh? Però no podem quantificar en aquest moment. Per què no podem quantificar? Ho explicarem. D'una banda, perquè no sabem en aquest moment quines seran les peticions dels ajuntaments, perquè anirà també en funció de les peticions que ens feu arribar i perquè encara no hem tancat els programes complementaris. Per tant, eh, els diferents programes complementaris que anem tancant al llarg del mandat en funció de les necessitats, també determinaran el muntant total que acabarem destinant als municipis. Però sí que partirem d'aquesta xifra. Aquesta xifra és de 1.176 milions d'euros. Aquests diners es van activar el mandat passat. D'una banda, a través del pla xarxa, hi vam tenir en compte els instruments dels que he parlat, els tres instruments que són meses de concertació, catàlegs i eh, doncs, programes complementaris que vam activar 794 milions d'euros i altres instruments de suport d'assistència financera. Quina és l'assistència financera? És aquells crèdits que demaneu o els, els crèdits PON o els ajuts de caixa, però també quan hem hagut d'activar un recurs per pagar deute que la Generalitat no pagava. Per exemple, eh, quan eh, no eh, o teníem dificultats tots els ajuntaments de cobrar el fons de cooperació local, nosaltres vam arribar a un acord amb la Generalitat per avançar nosaltres aquests diners als ajuntaments i després la Generalitat ens els anava retornant i ara estem a zero amb la Generalitat. Per tant, també tenim considerada aquesta mesura com una possibilitat que puguem activar si és que és necessari. I aquí doncs, vam destinar 382 milions d'euros aquest muntant de diners també respon al conjunt d'actuacions que vosaltres ens demaneu des del territori. I aquest any us plantejarem alguna novetat en relació a la gestió electrònica dels expedients i a les peticions electròniques. Per què? Perquè veureu que són moltíssimes actuacions que s'han de gestionar i que suposen un alt nivell de, de, de feina per part de l'equip de, de la Diputació. Per tant, en meses de concertació, ens veu demanar i vam atendre 2.158 accions per un import de 305 milions d'euros, amb catàlegs de serveis 54.110 accions per import de 180 milions d'euros i en programes complementaris 4.708 accions per import de 309 milions d'euros. Eh, també una altra dada que, que compartim és la de eh, com aquests recursos acaben impactant al final en el ciutadà. Si aquests recursos els repartim entre tots els ciutadans de la demarcació, estem veient que estem fent una inversió eh, de 211,81 euros habitant. Eh. Això mai és exacte si ho féssim municipi per municipi, per això ho fem a l'engròs, però seria aquesta la, la mitjana. L'objectiu seria que d'aquí quatre anys poguéssim dir que hem incrementat aquesta xifra i per tant que hem millorat aquesta xifra. Voldria dir que hem doncs, activat els màxims recursos per donar doncs, o redistribuir el que els ciutadans paguen amb els seus impostos i com se'ls hi retorna a, doncs, a, a través de la cooperació local. De programes complementaris vull comentar que aquest mandat ja anem a fet un, de, un, un primer programa complementari, que el vam aprovar el passat mes de desembre, que potser molts ho recordareu, eh, que abans d'acabar doncs, l'any vam eh, activar aquest programa de 10 milions d'euros. Per què el vam activar aquest programa de 10 milions d'euros? D'una banda, perquè ens vam adonar que arribàvem a final d'any i que hi havia pa moltes partides que no s'havien acabat d'executar, i per tant, aquestes partides no executades o les passàvem a romanents o bé miràvem de fer una modificació de pressupost ho posàvem a disposició dels ajuntaments i ho utilitzàvem per vetllar per la sostenibilitat de les hisendes locals i assegurar continuïtat de serveis públics. D'aquesta manera, també a nosaltres ens beneficia com a Diputació perquè, eh, com sabeu, també estem sotmesos a la regla de la despesa, per tant, si nosaltres gastem menys, a l'any següent podem gastar menys. Per tant, vam activar tots aquests recursos que eren recursos no executats, per fer i promoure aquesta modificació de pressupost i posar-vos-la a disposició. Per tant, aquests 10 milions d'euros van ser distribuïts ja en funció, com dèiem, de la població, del nivell d'atur, del territori, eh, del, per tant, de, de la població, etc. I els veu rebre doncs, abans del, del 31 de desembre veu tenir l'adjudicació. La, la, doncs, per tant, eh, com us dic, tenim tres instruments que estaran actius, que ja estan actius i que us anirem explicant com podeu anar fent les peticions. Passaré la paraula al vicepresident primer que us explicarà com fer les peticions de catàleg i després ah, jo us explicaré com fer les peticions de meses de concertació. Doncs el que us dèiem és que es, per nosaltres és imprescindible venir al territori, tenir feedback amb vosaltres per poder anar polint aquests instruments que, que estem presentant. Pel que fa a les meses, ja ho ha explicat la presidenta i acabarà explicant-ho encara amb més profunditat, són plurianuals, són inversions plurianuals. Pel que fa al catàleg de serveis, se són anuals. Per tant, tot aquest reguitzell d'actuacions a la vostra disposició per poder prestar serveis als vostres ciutadans, eh, sapigueu que és un instrument viu i que el que ens convé a tots plegats, a nosaltres i a vosaltres, és que l'anem enriquint, que l'anem millorant i que l'anem adaptant a la nova situació. Fa quatre anys les necessitats eren unes, segurament ara seran unes altres i segurament d'aquí dos anys en seran unes altres. Per tant, imprescindible aquesta, aquest feedback, aquesta comunicació, aquesta millora i aquesta recepció de propostes. Dius que, que ja s'ha apuntat, ja ho ha apuntat la presidenta, que en el, pel que fa al catàleg de serveis posem a disposició pel que fa a recursos econòmics, tècnics i materials, 58,6 milions d'euros, això representa respecte al catàleg de l'any anterior un augment de 4,1 milions d'euros, això suposa un 7,5% d'augment. Aquests, aquests recursos, eh, per als que no ho sapigueu o perquè sou novells i no, no us he tingut que mai que, que treballar-ho, està, estan formats, no? contenen tres tipus de recursos econòmics, els tècnics i els materials. Els econòmics suposen això injecció a la vena d'efectiu de, de, de líquid. I els tècnics i materials són aquests recursos que segurament molts dels nostres municipis no tenen capacitat de tenir-los per poder prestar serveis tan variats com des de la confecció de nòmines, el servei d'assistència jurídica o a la promoció d'ocupació o desenvolupament econòmic. Perquè vegueu una mica l'evolució del que ha suposat el pressupost en aquest catàleg, des de l'any 2012 al 2016, el 2012 hi va haver disponibles 44,4 milions d'euros, el 2016 58,6. Això vol dir un 32% més de recursos, 14,2 milions d'euros més. Aquesta és una, és una eina que entenem que és... Eh, totes són capdals, tot el que sigui suport, ajut, tant d'una manera com d'una altra és importantíssim. Però el que, el que entenem que és important del catàleg versus, eh, amb, aquests, amb aquest recurs econòmic, aquest material i aquest tècnic és intentar buscar l'equilibri territorial. És a dir, qualsevol persona que visqui en el municipi més petit de la comarca o de la demarcació o la que visqui a la capital Barcelona té les mateixes aspiracions i les mateixes necessitats. Com que té les mateixes aspiracions, el que fem nosaltres és dotar d'eines el món local per poder superar aquest hàndicap. en un municipi petit ens calen també serveis socials ens cal dinamització econòmica ens cal eh, que qualsevol ciutadà que tingui qualsevol inquietud la pugui desenvolupar amb les mateixes condicions que un altre ciutadà que, tingui, que visqui en un territori on la, la seva població sigui molt més gran per tant tingui més recursos per tant el seu ajuntament o el seu consell comarcal el pugui, el pugui nodrir d'aquestes d'aquestes necessitats. Per tant, com que entenem que això és tan important i destinem un 49% del pressupost al recurs tècnic, eh? des, ja us dic, eh? des de la confecció de nòmines fins a tenir aquell tècnic que pot ajudar a fer un pla de desenvolupament econòmic, recurs material, que pot anar des d'aquella cosa tan simple però que, però que de tanta utilitat és, que és tenir papereres a l'abast o tenir bancs a l'abast, i a l'econòmic, per tant, aquesta suficiència financera que ens pot ajudar a cobrir, a cobrir necessitats que per als nostres recursos, per als nostres ingressos com a municipi, no podem, no podem obtenir. Perquè us feu una, una idea de quin abast té el catàleg en els, en els diferents ens que hi tenen, hi tenen accés, dius que els ajuntaments tenen accés a pràcticament tot el catàleg que s'ofereix, els ajuntaments fins a 1.000 habitants a 196 eh, accions, els ajuntaments de fins a 5.000 habitants a 200 i els Consells Comarcals a 153, però a més a més tenen dos programes eh, específics per a Consells Comarcals. Com que la majoria de municipis de la demarcació són petits i com que la majoria d'accés als recursos, és a dir, buscar el recurs i fer la petició fins i tot l'hauran de fer les regidores i els regidors, perquè no tenim capacitat de tenir personal que ens pugui fer aquestes feines. Una de les, de les obsessions que hi ha hagut, i no ve d'ara sinó que ve de temps, és eh, fer fàcil l'accés als recursos. Per tant, un cercador de recursos que facilita la creació dels catàlegs a mida, amb manuals d'ajuda que faciliten els regidors i regidores novells i alcaldes i alcaldesses novells doncs, a poder buscar, trobar i fer la petició com, com s'ha de fer passeu la Agatha. Una de les, de les, també de les obsessions que hem tingut i que té, i que té la Diputació és la facilitat a l'accessibilitat i a la transparència i sobretot a la qualitat. Són molts recursos que si a sobre no els gestionem bé en una època de poca, de poca capacitat econòmica, de poc accés als recursos econòmics, tècnics i materials, doncs seríem, faríem un flac favor al món local si no, si no aconseguíssim això, millorar l'accessibilitat, la transparència i la qualitat. Per fer-ho, el que s'ha fet ha sigut acreditar-nos a parar en or. Això vol dir que, que el nivell d'exigència i d'autoexigència és molt gran. El fet d'acreditar-nos ens obliga a que aquests titulars tan meravellosos es compleixin, i que siguin reals. Per fer-ho, el que fem és tenir molt, intentar tenir el màxim d'intercanvi d'opinió amb els nostres usuaris, que sou vosaltres. S'han enviat enquestes, d'aquestes enquestes hem rebut 2.683 respostes, hem rebut més de 2.800 propostes de millora, això fa que aquest catàleg es vagi enriquint, es vagi adaptant a les, nostres, a les noves necessitats. I el que us demanem és que encara que sigui molt pesat, rebre enquestes i, i que us penseu que ningú s'ho mira, doncs no, dius que, que ens ho mirem, que, que us demanem, si us plau, que les contesteu, perquè no queden amb sac buit. S'aprofiten i ens ajuden a innovar i a millorar. Pel que fa als tràmits i els calendaris, dius, com també ha avançat la, la presidenta, que ara ja va tot via, just, via tràmit electrònic. I el per què ja l'ha apuntat la presidenta. Si hem tingut en l'anterior mandat 60.976 actuacions, imagineu-vos quin volum de documentació, de paperassa i de, i de feina que representa amb uns serveis tècnics que són molt bons, però que també els podem col·lapsar. I si, a més a més, això l'únic que fa és enredar vos el temps de resposta, o pitjor encara, el temps de justificació, per tant, de cobrament, doncs eh, flac favor fem. Per tant, us demanem que utilitzeu la justificació de despeses electrònica. Això simplificarà els processos i, i aconseguirem donar-vos la resposta abans i sobretot cobrar abans. També hem fet en el, en el portal i hem posat un, un tutorial de justificació de despeses donant, que és, és molt simple, és molt amè, i, però us pot ser de molta utilitat per poder-ho poder, per poder fer servir. Parlant de calendaris, dir-vos que el 18 de desembre es va, obrir, es va obrir el període de sol·licituds, el dia 28 d'abril farem l'aprovació dels ajuts econòmics amb una junta de govern i el cronograma va del 2 de febrer on s'acaba el termini de sol·licitud d'ajuts econòmics. El període d'actuacions és fins al 31 de desembre i tenim temps fins al 31 de març del 2017 per justificar. Això pel que fa al calendari de recursos econòmics. Pel que fa al de recursos tècnics i materials, també es va obrir el 12 de desembre, i hi ha aquests quatre terminis, el primer, el del 2 de febrer, que ja us he indicat abans, el 31 de març, el 30 de setembre i el 31 de desembre. Perquè us pugueu fer les vostres previsions, dir-vos que ens hem marcat com a objectiu respondre a les peticions en tres mesos. Evidentment, si tenim capacitat de fer-ho abans, no, no ens esperarem els tres mesos, eh? però si teniu que fer-vos a això, una planificació de, entre que feu la petició a que tingueu resposta, sapigueu que ens donem de marge aquests tres mesos per poder-vos respondre. I fins aquí el catàleg de serveis. Continuem amb les meses, presidenta. Sí, teniu, doncs, clar, uh, teniu clar el calendari i entenc que tots ja hi esteu treballant i estem a punt. També dic que el catàleg, com deia el vicepresident, és un instrument viu. Per tant, hi ha períodes que estan oberts, que pot ser que hi hagi un recurs material o tècnic que no cal que el demaneu ara, que el podeu demanar doncs, més endavant. En canvi, ara sí que les peticions econòmiques les hauríeu de prioritzar i demanar. Per tant, si, si veieu que teniu molta feina i que us queda poc termini per presentar-ho, prioritzeu la petició econòmica perquè després tindreu termini obert per presentar i demanar recurs material i recurs tècnic. Tornem a les meses de concertació. Us deia que a través de les meses concretàvem les inversions, eh, com dèiem, per que eren els, les infraestructures i els equipaments locals de nova creació o el manteniment d'aquestes infraestructures o equipaments locals. Concretament, nosaltres eh, hem obert diversos àmbits de cooperació en els que podeu doncs, posar eh, i encaixar el vostre projecte i, per tant, la inversió que voleu prioritzar quins són aquests àmbits. Com heu vist, hem posat títols genèrics, títols que contemplen a diversa diversitat de projectes i d'activitat i, per tant, diguéssim, un àmbit de cooperació seria el manteniment i reposició d'inversions per al foment de la diversificació econòmica. Aquí ens hi entraria des de, doncs, tenim una taulada d'un pavelló esportiu i aquesta taulada s'ha d'arreglar o s'ha de substituir o s'ha, per tant, seria un manteniment i reposició d'inversions. En canvi, en el cas 2, nova inversió, seria fer el, el pavelló nou, eh? o fer un equipament nou. Uh, també obriríem uh, calaixos perquè pugueu uh, presentar despeses uh, de prestació de serveis i garantia de cohesió social i despeses en relació a la solvència financera. A què responen aquest tipus de despeses? Responen, recordeu, uh, fa 4 anys, eh, en molts ajuntaments estàvem en una situació realment de dificultat. I el que vam fer va ser que eh, vam eh, posar a disposició dels diferents municipis que una part de la inversió que us venia per mesa de concertació, concretament un 30%, el poguéssiu destinar a, a, precisament a despesa ordinària. D'acord? Eh, en aquest moment ho hem mantingut. Per tant, un 30% del que se us adjudiqui per a mesa de concertació el podreu destinar a, a despesa ordinària o el 30%, per dir-ho manera, del que sol·licitiu, sol·liciteu pot anar per despesa ordinària. Ara bé, la reflexió que nosaltres ens fem, o si sigui, ho hem mantingut, perquè creiem que encara hi ha ajuntaments que tenen doncs, dificultats de tresoreria i situacions complexes, però realment a nosaltres ens agradaria que prioritzéssim sobretot la inversió. Per què? Perquè aquest, no sabem aquest mandat quins altres instruments d'inversió tindrem. Ah, recordeu que els ajuntaments, els nostres grans instruments d'inversió eren precisament ah, xarxa i Puosc. I en aquest moment no podem saber i no sabem si hi haurà Puosc i per tant més aviat hem de ser previnguts de que no hi serà Eh, i per tant la inversió que podem tenir és a través de xarxa i de, de meses de concertació, per tant jo diria que si teniu l'Ajuntament sanejat, si teniu suficiència financera, home, mireu de prioritzar inversió a través doncs, de, de les meses de, de concertació. Per primera vegada el tràmit de la sol·licitud de les meses és electrònic, també per simplificar-vos tràmits a vosaltres i a nosaltres i és a través doncs, de l'espai de tràmits de la xarxa de governs locals. Hi ha un manual d'ajuda que és bastant doncs, fàcil de fer servir, veureu que es fa amb tres passes, concretament s'accedeix doncs, a les convocatòries actives, avui aquesta és una convocatòria que ja està activa, per tant si voleu consultar i ja, entrar ja ho podeu fer, ja està actiu eh, aquest portal seleccioneu el recurs de la vostra elecció, aquí per exemple doncs heu de posar el nom del recurs, que pot ser nova inversió, prestació de serveis, solvència financera o manteniment i reposició d'inversions. Demaneu si és recurs econòmic o recurs material o recurs tècnic, eh, la mesa i el, la, la xifra econòmica, ja anireu veient, es va omplint eh, la sol·licitud, s'anexa la documentació, que bàsicament és una memòria, i signeu i presenteu doncs, el, el document. Tenim un màxim de sol·licituds. Mantenim que cada municipi com a màxim pot presentar cinc sol·licituds. Si ho voleu fer-ne només una, també podeu fer-ne només una. Nosaltres posem un màxim, un límit màxim, precisament pel que havia comentat també el vicepresident primer, perquè eh, tenim un volum tal d'actuacions, de peticions, que necessitem posar un topall. Eh? Per tant, pensem que si la voluntat és d'invertir en aquelles principals estratègies i prioritats del municipi, amb eh, cinc eh, sol·licituds creiem que és suficient. A cada sol·licitud eh, de documentació s'hi ha d'anexar la memòria i finalment us demanem l'informe de situació financera de l'ENS local. Us demanem l'informe de la situació financera eh, no per un ànim fiscalitzador, sinó també per precisament perquè com que hem mantingut aquell 30% de doncs, despesa ordinària, per eh, doncs, poder atendre de manera més justificada aquest 30% de, de despesa ordinària si teniu doncs, aquesta situació financera doncs, eh, més complexa o més complicada. Per tant, ens ajuda també a justificar que un instrument que eh, va néixer i que té voluntat de ser principalment un instrument d'inversió, en determinades ocasions pugui ser utilitzat com un instrument també per atendre, com dèiem, la solvència financera. Finalment, a través de l'enviament d'aquest informe, doncs ja ho teniu tot presentat i llavors ja la feina toca als equips de la Diputació de fer la corresponent valoració i ja de trucar-vos per tenir la reunió, que és una reunió bilateral, que tenim doncs, l'Ajuntament i la Diputació i tanquem doncs, l'acord d'inversió. Quins terminis tenim? Com us deia, tenim termini fins a 31 de març perquè els ajuntaments ens feu les sol·licituds. Per tant, jo us demanaria eh, que comenceu doncs, ja a, a mirar-vos-ho, si teniu qualsevol qüestió que contacteu amb el Servei de Cooperació i Assistència Local, per ja poder anar preveient que tothom arribi a temps a complir aquest calendari. Perquè com abans ho tingueu entrat, nosaltres abans resoldrem. Per tant, ara encara tenim poc, molt poques peticions entrades. Eh, per tant, eh, estem esperant ja que ens les entreu. Com més aviat les entreu, més aviat les resoldrem i podrem tancar la mesa. I eh, els Consells Comarcals eh, també es poden presentar a mesa de concertació i tenen eh, com a termini el 31 de maig. Per tant, eh, alcaldes i alcaldesses, concentrem-nos primer en els ajuntaments i després us poseu d'acord en què prioritzeu a través del Consell Comarcal eh, a nivell de projecte comarcal, que ja, ja decidireu i ja ens fareu les sol·licituds corresponents. Torneu un moment enrere. Una qüestió que volia comentar. Eh? Eh, tenim aquests calendaris, tenim els instruments actius, estan a disposició, podeu activar les, les sol·licituds i amb quins criteris fem els repartiments. A veure, el criteri que nosaltres, com us dèiem, utilitzem és un criteri que ha de ser el més equitatiu possible. Criteris equitatius vol dir que ens hem de basar en criteris objectius. Hi ha una sèrie de criteris objectius que utilitzem sempre per fer qualsevol repartiment de recursos. La població, el territori o extensió del municipi, altres doncs, criteris que poden intervenir eh, són doncs, la capitalitat del municipi i altres criteris doncs, en funció del programa que activem, doncs, com dèiem, el, el nombre d'aturats que hi ha a la població. Però també hem de dir que, com heu vist a l'inici, posàvem que hem fet una especial protecció pels municipis menors de 1.000 habitants. És a dir, nosaltres sempre posem un mínim per atendre els municipis de menys de 1.000 habitants, també fem uns, uns trams de població i fem un topall per dalt, perquè si priméssim només, féssim una fórmula matemàtica on poséssim la població, eh, evidentment doncs, hi hauria municipis del, doncs, el, del Baix Llobregat, per exemple, que s'endurien molts recursos. Per tant, tenim unes fórmules regulatòries consensuades amb els diferents grups polítics perquè eh, aconseguim un reequilibri en el territori. Eh? Per què? Perquè, a més a més, com dèiem, aquests municipis tenen una base impositiva molt més elevada, molt més segura, i, en canvi, els municipis petits tenen una base impositiva molt més feble, però, en canvi, han de tindre, eh, doncs, unes necessitats que moltes vegades superen el, el mate, la mateixa capacitat municipal. Per tant, posem aquests criteris objectius amb uns coeficients reguladors que ens permeten atendre les necessitats doncs, també de cada, de cada comarca. Per tant, la xifra avui no la sabem. Per què? Perquè la xifra depèn de eh, les peticions que tinguem a través de catàleg, les peticions que ens feu a través de xarxa, la quantificació que ens feu, però sí que ens basem en el que veu rebre d'inicial en aquest mandat anterior. Per tant, què us diria jo? Eh, nosaltres negociarem sobre l'inicial que vam pactar fa quatre anys. D'acord? A partir d'aquí haurem de veure si hi ha algun canvi substantiu en el vostre municipi, si hi ha hagut alguna situació eh, sobrevinguda que fa doncs, justificable que haguem de fer una aportació extraordinària, etc etc. Anirem avaluant la situació concreta, però partirem de l'inicial que vau rebre aquests darrers quatre anys. Per aquest inicial, intentar millorar-lo un cop haguem anat avançant en els nostres pressupostos. Nosaltres hem aprovat el primer pressupost de la Diputació aquest any 2016 i encara no tenim la liquidació del 15. En un, quan quan coneguem els romanents que tenim del 15, podrem saber què podem aixecar amb inversió eh fin econòmicament sostenible, es diu, oi, o fi, financerament sostenible. Aquest tipus d'inversió l'activarem cap a vosaltres per complementar el, el, el les meses de concertació. Per això nosaltres no ho sabrem fins a liquidar el nostre pressupost. Per tant, què fem? Tenim un instrument viu que anirem realimentant per doncs, poder fer arribar el màxim de recursos cap als diferents ajuntaments. I fins aquí sí que acabo i estem a la vostra disposició per aquelles preguntes o temes que no us hagin quedat prou clars. Moltes gràcies. Una si es podrà fer canvis de destí com s'ha fet fins ara i si ja s'ha de detallar en quina anualitat es vol fer i si es podrà també canviar la, la del, de la inversió. Sí, podrà, es podrà fer canvis de destí i, i nosaltres agraïm que es detalli l'anualitat però després la, la podem moure. Per què? Perquè nosaltres, clar, penseu que, per exemple, nosaltres què ens trobem? Nosaltres ara tenim la tresoreria folgada, és a dir, si teniu projectes ja aprovats i eh, que fossin executius, diguéssim, eh, i ens els presentéssiu, podríem ràpidament eh, atendre'ls. Eh? Però clar, si eh, el que fem tots els ajuntaments és presentar el projecte, eh, la redacció del projecte, després la fase executiva i l'execució, normalment la concentrem en el darrer any no, d'aquests quatre, eh, què ens passa? Que després doncs, nosaltres necessitem preveure aquesta tresoreria. Per això us demanem eh, orientativament l'execució, perquè clar, si nosaltres eh, diéssim ara, normalment gastem molt poc el primer any de, de mesa de concertació, perquè això són pocs els ajuntaments que ens demanin execució aquest primer any, però en canvi el darrer any, i llavors això ho hem de preveure. Eh? Per això jo us deia que sí que ens heu d'indicar l'anualitat, encara que sigui aproximat, eh? perquè sabem que després passen moltes coses, perquè si entres en un procés que de, se't retrassa el projecte doncs, executiu, eh, resulta que estaves pendent d'un planejament urbanístic que no se t'ha aprovat i que era el pla especial que t'havia d'aprovar la ubicació de l'ús esportiu. O del Sabem que aquestes coses passen, però si podem tenir-ho detallat, ah, molt millor. Tot es pot moure, tot es pot modificar, però els tempos administratius són hiperlents i la legislatura passa volant. I si no, no tens les coses clares i vas canviant d'idea cada dos per tres, us passaran els quatre anys i, a part dels problemes que ens pugui suposar a nosaltres de designació de de, de econòmica i de despesa, el problema el tindreu vosaltres, que no podreu executar aquelles coses que, que voldríeu. Per tant, quan abans ho tingueu clar, millor. Ja ho he preguntat precisament perquè nosaltres vam demanar una inversió que està lligada a la portada d'aigües a la llosa del cavall. Mm. I això és una cosa que també hi entra a la Diputació de Barcelona. Sí. O sigui, els primers quan tenir, quan tenir, quan és la Diputació. Doncs <laughs> pues això també està bé. <laughs> jo crec que aquest és un tema que molts alcaldes eh, ja ens esteu fent arribar eh, i per tant és un tema que haurem de treballar. Eh. Tenim aquí el coordinador general, eh, el Xavier Forcadell, que ja sap de què va el tema, eh? Molt bé, alcalde, gràcies, eh? No, si us ha quedat clar, millor, nosaltres una mica això veníem a explicar-vos, de fet, jo crec que els que sou més veterans ja coneixeu els instruments i per tant ja esteu habituats a com funcionen, eh, però ens agrada també doncs apropar-nos perquè ens feu arribar aquelles inquietuds que teniu eh, i per tant poder doncs, apropar més la informació i sobretot incentivar les peticions, perquè ens trobàvem que no teníem peticions i, i clar, dèiem, no pot ser, hem d'anar a dir als alcaldes i alcaldesses que volem que demanin. Eh? Una, pregunta, eh, i segur que és un tema recurrent i en altres ocasions ja preguntat preguntar de Diputació i sabem que quan parlàvem de l'ajuda a la Generalitat en quan, quant a, a solvència de la Generalitat, sí. Uh, en darrer mes de llei de barris hi ha hagut alguna conversa? Hi ha previst, uh... Uh, no hi ha hagut conversa amb el nou govern encara hem demanat uh, ja la reunió i uh, bueno, és un dels temes que estarà sobre la taula hem de veure, nosaltres tenim un acord de govern Convergència i Esquerra uh, que dins el mateix acord de govern parla de uh, bueno, de uh, doncs, atendre eh, i per tant d'anar de la mà del govern de la Generalitat. Eh? Per tant nosaltres, eh, el que hem de mirar és que si la Generalitat no té la capacitat, ah. nosaltres li hem de posar eh, doncs, fàcil als ajuntaments. però teniem compte que la Generalitat ens haurà de retornar perquè eh, si no, d'altra manera la nostra intervenció no ens permetria fer-ho. Per tant, nosaltres quan hem activat recursos que han vingut a pal·liar la manca de possibilitat de la Generalitat, sempre ho hem fet, un, que els nostres recursos vagin directament als ajuntaments, mai ho hem fet que vagin a Generalitat i de Generalitat a Ajuntaments, sinó diputació directament als ajuntaments, en concepte de pagament de deute de la Generalitat i amb un acord que Generalitat en retorna íntegrament aquest capital. Per tant, és un dels temes que posarem a sobre la taula. Eh? però ho hem de tenir eh, lligat amb el nou govern i bueno, no hem tingut temps encara eh? Si no sé no, si penso, de la penseu i de la Diputació. molt bé, molt no bé. Si bé. No, de, de, fet, de fet, ja ho ha explicat la presidenta, no, no cal afegir hi no, no, cal afegir gaire més, però, però sí que així com a vegades se'ns critica a la Diputació de que estem donant suport a la Generalitat, uh, suplint la Generalitat. Nosaltres no suplim la Generalitat. Nosaltres el que, el que volem és que els ajuntaments i el món local tinguin els recursos. Si no arriben d'una manera, nosaltres posem a disposició dels ajuntaments fórmules a través amb la Generalitat per poder finançar aquests recursos. Però, però que és, que és, que, és, important per nosaltres també, de fet som tots, tots som un local. Bé, bueno, doncs aquí tu. per acabar de aquesta sessió, agraïm-vos molt la vostra presència, sobretot el desplaçament de venir al territori okay. de no... Uh, Barcelona és a prop, per tant és a prop per anar com per venir, per tant moltes gràcies, <laughs> moltes gràcies per ser avui aquí, tot de bé. tot uh, cor, que, que avui ens visiteu i sigueu aquí a la comarca, i res, ara hi ha un petit refugiari, també bé, per sentir de la Diputació, esteu tots convidats.